intendo con te, faccio qui, la cavalcata, lontano, un personaggio con qualcun altro, ho meno conosciuto. Ora chi sono? Gli stacci, il mondo. Ma io ho preparato una versione anche di questa traduzione, faccio una tagliata un po', perché un po' di quantus, un po' di quantus, dallo spesso col cambio, non ho messo un personaggio singolare che ho già, sino che non lei ti ha detto di arrivare e di lottare di storia. Uno scandino, dai. Ha fatto moltissime cose che volia di tagliare questa versione larga della presentazione. I algunes d'aquestes coses les han fet plegats. Però no, no faré la versió llarga, no ho sap bé. Amb el Felip sempre us hem entès. Què? I sempre amb la conclusional, o més probablement, ens hem fet grans, gairebé vells, dia i avui, amb una gran sintonia que ens ha fet travessar, ens ha fet avançar els mateixos criminals d'aquesta terra d'encesa i misteriosa que és la nostra única pàtria, si és que existeixen les pàtries. I xerrant de ell i de nins, jo diria que el Felip Blancos va ser un nin feliç a Cau Rajada. Un nin que, com la majoria de Cau Rajadès i també la majoria de Gavallins, té les arrels molt llargues i profundes. Però no només a Cau Rajada, sinó a d'altres bandes del món gran. I potser per això tenim aquesta dèria internacionalista, però que malgrat tot sempre ens retorna al nostre centre del món, al nostre centre de gravetat permanent, que per Felip i per tot Valdos es Cau Rajada. Hem fet molt de viatge junts, però moltes vegades moure molt de casa. Hem perseguit la felicitat per tots els racons on hem posat la mirada. I curiosament, en Felip Blancos, sense animar més gaire de lloc i tampoc de pensament, ha passat a ser un radical molt moderat. Perquè abans, no sé si volen recordar, perseguir la felicitat era cosa de radicals, mentre els altres es dedicaven a les emocions. Ara, en canvi, perseguir la felicitat és de moderats, davant del radicalisme dels que han destrossat la terra, precisament com els afegits. És a dir, som moderats en la barbària que impera i ens roba de l'esperit. Per això, Felip Blancos, Felip Esteve Castro Blancos, es mereix tornar a ser feliç a Cau Rajada. I de tot nosaltres, depèn que ho pugui aconseguir, perquè la seva felicitat serà la nostra, com sempre hauria de costar. I ara, com si fos una estrella del rock que hem estimat tant, senyores i senyors, amb tots vostès, el pregoner de les festes del camp de Durany, en Felip, Esteve, Castro i sobretot, Blancos. Per obrir les festes, per obrir
dir-me que el temps per veure-hi les 9 festes de setmana. I avui som aquí per dirigir-me una altra vegada al Palau de Tres, des de la solemnitat que la data requereix en aquesta setmana. Per pregonar les vivències i la trajectòria que al llarg dels meus 67 anys he pogut adquirir i gaudir. Que no pot ser d'una altra manera, avui m'omple de goig i satisfacció i és un home molt gran, ser aquí entre vosaltres i agraeix que l'Associació Festes del Carme, que en un dia tan assenyalat hagi pensat en jo per donar sobre aquestes festes del Carme de l'any 2024. Suposo que la majoria dels equips presents ja em coneixeu bé, en Miquel m'ha presentat, però bé, jo tan era de que ja ho tenia escrit i com abans que ell venia a presentar, jo ja ho tenia escrit i no vaig voler canviar. De manera molt breu, som de Castella, de Castanco, com ja ha dit, i record, això, net que de nit i de no tan nit, quan m'havia de donar a conèixer persones majors, sempre deia que era espina en tome blanc. Així tothom sabia d'on sortia, fins i tot la gent que no era de poc. Després de tota una vida de cuiner, ara ja ens ha costat un gran. Estic quedat en la mercaderia de Nicolau, cirera, amb la figueta, amb el joc, i tens tres fills i un nen. Som fill, nen, petonet i rebesnet de cada arquitectes d'origen van de fer, que vengueren a parar aquí primer a cercar coral per noi i després a la festa de Sant Llagosta. Com ho fet en el treball passat amb les altres famílies que encara avui continuen en el nom. Vaig néixer l'any 56, anys de Geneu. Jo no el vaig veure ja que vaig néixer a l'atur i la gran nevada va ser pel febrer. Aquella cala ratjada que encara no m'ha significat la podríem considerar com a vigili. Les fotografies que sovint mos mostra l'Antoni Cosa, que veiem aquí, així em donen un forma de mostra de la seva bellesa i la tranquil·litat que desprèn. En aquells anys, cal rastrejar encara d'aquest poble que havia nascut del Mediterrani, quan sortint de la seva oreja, que a poc a poc havia crescut. Primer, en les cases dels primers estiuetjans, després, en la del mariner i pescadors, que des de final del segle XIX, van escollir aquest lloc no per la seva belleta, sinó per la seva riquesa marina. Ja més endavant, alguns de governants s'atrevien a construir el primer hotel. A partir d'aquí, la meva vida comença a caminar per aquesta cala ratjada idílica fins a la cala ratjada actual, una mica caòtica, impersonal i germanitzant. He viscut la transformació d'aquest racó meravellós i he de confessar que, encara que no m'agrada gens el crear i el que ordenarà, em sembla un lloc que s'ha tornat a buscar i un clar i mediterrani que ens té a tapins i enamorats. Dels tres germans, fills de Tomeu i de Ramona, tal vegada jo sigui el menys mariner. Ho vaig intentar. Vaig estudiar nàutica perquè volia ser capital a la marina mercant, però al cap d'un jovenet de 21 anys, a vegades no vaig ser capital. I vaig abandonar els estudis quan em quedava un poc per ser capital. És que quan no tenia, no tenia estitulit. Però això és la vida. I me vaig haver de conformar un sortir pescar de volantí per l'angre amb el padrí pràcticament a diari amb una barqueta que es deia la Francisca, que per no tenir la vida més enrere. I ho feren en grans esforços per part meva fins que el seu cor va cantar un cor per l'altre. Després, la meva vida com a mariner pescador se va acabar. Els altres dos germans, en canvi, sempre estan més lligats a la mà, a la pesca i a les embarcacions. Un, en Miquel Àngel, com a mariner i pescador aficionat, i l'altre, en Joan Ramon, com a professional, ha seguit les passes del nostre gran passat. És patró del Liceu II i durant un temps ha sigut el major i sempre està molt vinculat a la festa del Carme i a la seva organització. Però per lo que veig en la descendència dels tres germans, la bona marinera de flanc que ens acabarà aquí. Sembla que cap ni tiri cap a l'altre. Encara parlava de cala ratjada i mèdica i encantadora de la meva infantesa a l'escola de Casa Comanda, amb aquell dimoni que li deia sort i mirar, i que desgraciadament va deixar petjada en algun dels seus maltractats comuns. Per sort, els tal·lots se n'havien d'anar de cap de Casa Comanda amb els jovenets, res de pres a primera comunió, com era perceptiu en els anys de cara al sol en què vivíem. I ho feia per anar a l'Escola Nacional d'Orientació Marítima i Pesquera, en Don Vicent Nadal,
segur que descansa en pau en la cota de Llerabau i Manavales. Era una escola i era un hotel, i vos puc ben assegurar que el que sortia d'aquella escola ho feia sobradament preparat. Ah, i sabent tots els noms que la part que llavors que n'hi havia temps eren moltes, ja que m'han dit que eren de les 13, però fins a 14 per als 12, però no puc precisar, de 40 anys. Que tots els duen el mamor a la mateixa part. Seran molt, que feien molt de fum i que amb el seu renou característic molt sovint es despertaven a les 3 de la matinada, de la mateixa hora que també s'aixecava allò que mon pare amb la llum d'un espat, ja que la necessitat s'allava de les salines, per anar a dos pes de bandera a la llotja de Palma. En aquell temps conduïa el camió a l'Ama Joan Sucre de Llanca, un personatge entranyable però a vegades malhumorat, i, curiosament, ajudava el camió a les costes, empenyent des del seu sol. Però torna'm a la meva infància, molt lligada als meus padrins i a la meva filla. Un, pel més sanos, i els altres, que les atelles. Amb el tombol de Palma sempre acabava anant a la Xina. I amb el de cala ratllada, amb el poder blanc del fent de cangur, sempre acabava, el meu germà i jo, al mot, on el meu padrí aprofitava per arreglar les coses. Això ho feia pràcticament a diari, i jo a diari també caia al mat. I el padrí, esclar, m'havia d'enrocar el cor amb l'ull i encaviar, i a més havia d'aguantar la repulsa amb mà. Però ell, que ja podeu suposar que era molt de l'hotel, no existia i continuava anant a la nostra cama. Els resultats de jo als anys ja s'havien anat, però no en tots. I així passaven els anys, com va com el centre de la nostra vida. A l'estiu tot el dia dins l'aire, escalç i voltant entre la piscina natural de Pinamà, la punta del mar, que és de Bonar de Sabadell de Genera, la col·legeta i les barques de Pau, el pare i el pare. A mi m'agradava molt ajudar els pares les coses que teníem que veure de la mà. Fer netes que són pets, com fregueix el pare, arreglar-les, com més espanyol bastant, anar a pagel·les a central, veure que s'ha quedat un bar de pagel·les per la nampa que posaven per la finestra del camió que continuava. Picar la gel·la amb aquella mostota de fusta que pesava més que jo, tant dins la barca com a la passatallera que tenia el meu pare, anar a fer llagostes del viver, de la terra o de la mà, i els dies més calorosos de l'estiu anar a remenar l'aigua del viver perquè no es morissin tantes llagostes. I quan venien els bombes, que era una família de pescadors de llagostes de Menorca, carregats d'aquests animalons, també era una festa anar a girar les al viver. I a la nit, també, fins quan voli, amb un sort d'aquells formats que em duen cada vegada que poques vegades anàvem a jugar al Campot, que era on era de Santa Carmen, perquè allò ja era fora de Vila Llunyana, i que ni sempre anàvem per a mi pels pares. Els diumenges carregàvem el camió amb mitja casa i molt menjar, i cap a Calagüe de Sant Joan, a passar el dia dins de les regles. En aquell temps no hi havia barrera, i hi podíem passar. Pràcticament només hi havia gent del poble i ens coneixíem. Així, amb aquesta vivència de l'infantari i l'adolescència, van passar els anys, i la cala ratllada mèdica s'anava diluint i transformant. El mot perdia tot el ritme, anava de la presidència en barca de pau, la pedagogia se transformava, la plageta es convertia en el paradero, l'altra plageta de la ciutat de Maramà i Miramà es convertia en el port esportiu, i el carrer major ja començava a fer la horeta de la vista, els partitos, els pitos, el món, penso en altres familiars que anava a fer el pare Fedès, la transformació dels anys 60, el boom turístic que convertia els que no eren un hereu principal, que només havien heretat els passos que va demanar, on tot era roc i pedra totalment improductiu, en els rics de les famílies, ja era, llevava això de pare seu, de Tomas, que havia patit, entre quatre feina i molts
Gràcies.